En una obra tan complexa com la línia 9, amb multitud d'agents, amb multitud d'informació, la introducció de la metodologia BIM ens ha permès tenir models col·laboratius i multifuncionals. Tenir els registres diaris de totes les dades, gestionar el dia a dia de l'obra amb la mateixa informació de forma transversal entre tots els agents per prendre decisions que ens permetin que l'obra sigui més eficient. En tot hem aconseguit que la línia 9 en un futur sigui mantenible i explotada mitjançant tota aquesta informació que durant la fase d'obra anem alimentant aquest model. En un context globalitzat com l'actual, aquesta metodologia de treball representa un abans i un després en l'àmbit de l'obra civil i l'edificació. Amb el Covid ens vam veure la necessitat de construir ampliacions hospitalàries amb un termini molt reduït. I l'única manera que ho vam veure possible va ser treballant amb metodologia Lean i com a eina de treball al BIM. El BIM ens va permetre treballar de forma col·laborativa amb uns objectius molt alineats, detectant possibles errors en obra i treballant amb els terminis. El proveïdor que no coneixia aquesta eina l'ha començat a utilitzar a partir d'aquest projecte. A Catalunya apostem per la modernització dels sectors productius i l'ús de tecnologies innovadores com a eix vertebrador i motor econòmic. Per això hem ajudat a convertir la metodologia BIM en l'estàndard de tot el sector, passant de la prospectiva a la pràctica. Des del 2013, la Generalitat de Catalunya ha anat incrementant el nombre de contractes d'obra BIM fins a assolir un 60% del total. L'objectiu és arribar al 80% en els propers 2 anys. Es tracta d'una implementació generalitzada que implica la majoria de departaments del govern i organismes del sector públic. Aquest impuls ens ha portat a ser un dels territoris capdavanters en l'ús del BIM. Al districte administratiu estem treballant en la confecció dels nostres models BIM per tal d'incorporar-los en el nostre dia a dia i fer més eficaç la nostra feina. Per una banda, hem inventariat tots els actius mitjançant la classificació de la GoBIM Class i això el que ens permetrà és vincular-lo amb la nostra eina de gestió de manteniment i fer tot el manteniment a través d'aquests models. D'altra banda, hem classificat tots els espais seguint la codificació del districte administratiu i això el que ens permetrà és vincular-lo amb l'eina de gestió de reserves de llocs de treball i sales de reunions i oferir a l'usuari una visualització en 3 dimensions que els hi permetrà situar-se millor dintre de l'edifici. Els avantatges del BIM en justifiquen la implementació, més eficiència en la planificació, més agilitat en l'execució, la possibilitat de treballar en entorns col·laboratius, la industrialització de processos o l'augment de la transparència en la gestió del projecte són elements clau per construir, conjuntament, un present més innovador, tecnològic i sostenible. Així doncs, Catalunya avança cap a la transformació integral dels mètodes de treball a l'obra pública perquè sigui més eficient, transparent i digital.